llocs perquè tot i que ara no viu. El moviment de transició sostenible ha arribat a Cardedeu de la mà de l'escola Es Biosfera i un dels impulsadors del moviment, Juan del Río. Transition Towns Movement o Moviment de Transició Sostenible proposa canviar la dependència dels recursos energètics fòssils per un model alternatiu que protegeixi l'entorn. Doncs és un moviment, un experiment social que surt fa uns 7 anys a Anglaterra, però que ara ja existeix a més de 30 països, que es cerca es construir a nivell local i una forma de vida molt més autosuficient i coherent amb els límits del planeta. No? Sempre d'una manera, doncs, diguem també divertida, perquè si no les coses no funcionen. Es Biosfera organitzava el segon berenar de transició per introduir el que seria el primer curs de transició a Cardedeu, celebrat en un cap de setmana sencer. En aquest curs, els participants van poder dotar-se d'eines i de continguts per crear i enfortir iniciatives de transició amb l'objectiu de promoure un futur més resilient. Fa falta cercar alternatives al model en el qual estem ara mateix vivint i partint també una mica de les necessitats locals que existeixen a cada lloc, doncs cada iniciativa està cercant les seves pròpies solucions. I bueno, doncs això és el que volem fer aquí a Cardedeu. Ara. Són sempre solucions a nivell local entorn a dissenyar un nou model de vida, un nou model social i econòmic i ambiental. No? Exemples n'hi ha molts, des de monedes locals fins a horts urbans, fins a... Doncs, no ho sé, tot tipus de projectes alternatius, d'alguna manera. Al berenar de transició hi va participar cardedeuencs, persones vingudes d'altres pobles del voltant i de Barcelona, amb ganes de trobar una alternativa al malbaratament dels recursos energètics i al model de consumisme actual que caracteritza la nostra societat.